Benvinguts una vegada més, una altra setmana amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui parlarem d'un tema molt interessant, que són les teràpies assistides amb animals. Veureu quants beneficis aporten a la gent gran i a totes les persones en general. Esteu preparats? Sí? Doncs vinga, comencem. Els gossos de teràpia ofereixen beneficis emocionals als pacients. Aporten un punt de fixació i motivació per la persona que pot ser d'utilitat per reorganitzar el seu pensament i crear un clima positiu. 8 de cada 10 persones grans diuen que el seu gos és un motiu per llevar-se cada dia i 6 de cada 10 diuen que li expliquen coses a la seva mascota que no li explicarien a ningú més. La majoria de les persones s'identifiquen amb els animals, degut a que és més fàcil determinar els sentiments d'un animal a través del llenguatge del seu cos que els d'una persona. Per parlar del tema d'avui, a la nit dels savis, ens acompanyen a la taula, ens acompanyen la Gemma Hernández, que és directora del grup LUR. També ens acompanya doncs, el Juan Carlos San José, tècnic responsable del Centre d'Atenció d'Animals Domèstics de Terrassa, de l'Ajuntament de Terrassa. També ens acompanya doncs, la Maribel Vila, que és responsable de teràpies de la Fundació Affinity, i per acabar l'Anna Marquès, presidenta de CANA, que és l'Associació Canina d'Andorra. Primer de tot, gràcies a tots per haver vingut i sobretot m'agradaria abans de presentar-vos a vosaltres que ens presenteu a l'animal, al gosset que ens heu portat. Maribel, qui ens acompanya? Avui ens acompanya la Volca. La Volca és una llauradora de 6 anys i mig, és una gossa de treball, de teràpies concretament, i encara està activa. Vull dir, encara és una gossa que li agrada molt treballar, li agrada molt el contacte amb les persones. I de fet, quan hem entrat aquí, he anat saludant a tots. Tothom li ha donat un premi, encara fa que això li hagi agradat més, i és una gossa excel·lent. Anna. Hola. Qui ens has portat? Doncs us he portat a la Lobby. Ella és una mestissa de husky amb galgo i també és una gosseta de teràpies. I ja porta uns anys doncs, treballant amb nosaltres. I bé, a part de ser la nostra gosseta de teràpies, és la meva gossa de casa. Perfecte. Doncs després de les presentacions m'agradaria, per exemple, Juan Carlos, tu ets tècnic responsable del Centre d'Atenció d'Animals Domèstics d'aquí Terrassa. ¿Quién es la vuestra tasca? ¿Qué es el que feu? Bueno, básicamente lo que nosotros hacemos es recoger aquellos animales que puedan estar perdidos o abandonados en la vía pública. Y entonces a partir de ahí empezamos a hacer un tema gestión del propio animal. Entre ellos algunos animales cuando ya pasa el periodo que se pueden dar en adopción van de hecho para las propias entidades, como aquí con Ana alguna colaboración hemos hecho y consideramos que puede ser un fruto beneficioso para todos. Tanto para el propi animal com per a la propia persona. Segur que sí, segur que sí. També la Gemma que ens acompanya és la directora del grup LUR, que també tenim un vídeo molt interessant que anirem veient. Explica'ns d'on vens, en què consisteix el vostre centre. Bueno, mira, nuestro centro es un centro psicológico y psicopedagógico. Tenemos un par de gabinetes en Barcelona y también nos dirigimos a trabajar en los centros cívicos de tercera edad, centros de día, ayudando a estas personas. Lo que hacemos es preparar programas y terapias que están validadas y se replican utilizando al animal como herramienta. Por lo tanto, trabajamos el mantenimiento de esas capacidades cognitivas y a ayudar a que en lenteza, uy, me sale mal la palabra, que vaya más lento ese progreso, deterioro que puede aparecer, ese deterioro cognitivo. Molt bé. La Maribel ve de la Fundació Affinity. Quina és la vostra raó de ser, Maribel? Bueno, la Fundació Affinity es va crear fa 27 anys sí. I en aquests moments té tres vies de treball. Una, la divulgació, tot el que té a veure amb la tenència responsable, el per què tenir mascotes, com tu molt bé deies, doncs, tots els beneficis que poden aportar. Després hi ha una segona via, que és la via de la investigació. Fa 2 anys es va crear una càtedra on finalment el que pretén o el que es pretén és poder avaluar científicament que el que veiem diàriament realment té una validesa científica i sobretot poder obrir el camp de les teràpies assistides amb animals a col·lectius mèdics, no? on realment es consideri que el gos, per exemple, a Bèlgica, el gos està reconegut per al metge, inclús el recepten, vull dir, recepten teràpia amb animals. Doncs, bueno, penso que aquí estan fent molt bona tasca. I també una tercera branca, que són les teràpies assistides amb animals. Fa gairebé 20 anys va ser l'entitat pionera en introduir animals en centres, concretament en centres penitenciaris en aquell moment, però a continuació vam vindre els centres geriàtrics i altres tipus de centres. Molt bé, perfecte. Anna Marquès, que ens acompanya, ve des d'Andorra. Vale? T'agraïm que hagis vingut des d'Andorra aquí
a Canal Terrassa. Explica'ns, explica'ns bàsicament què és el que treballeu vosaltres. Doncs aviam, nosaltres a Andorra el que fem és un treball de difusió, de tinença responsable d'animals, com comentava abans la Maribel amb Affinity. Allà ens trobem que hi ha una gran mancança amb el tema d'animals de companyia. Llavors, quan vam aterrar allà, vam veure que aquest camp encara no hi havia ningú que ho estigués fent. Llavors ens dediquem doncs, a tot el que és l'educació dels gossos, assessorar els particulars, els propietaris, amb el tema també d'adopcions, fem tot el tema de modificació de conducta, problemes de comportament, i una altra branca, que és la que hem vingut a parlar avui aquí, és el tema de les teràpies. Paral·lelament a això, també a Cardedeu tenim una altra entitat, que es diu Ascal, i és una associació que ens dediquem a entrenar gossos per persones sordes. Són gossos d'assistència, i en aquest cas és la col·laboració que tenim amb la protectora de Terrassa perquè els nostres gossos són rescatats de centres d'acollida i els hi fem un entrenament específic per persones que tenen pèrdua d'audició o que directament ja han perdut totalment l'audició. Molt bé. Bueno, primer de tot, ja que parlem de la gent gran i teràpies assistides amb animals, m'agradaria que expliquéssim als nostres oients com funciona. Maribel, Definity, explica'ns les teràpies assistides amb animals. Sí, per definir-ho breument, seria la teràpia assistida amb animals és la introducció d'un gos dintre d'un equip multidisciplinar. Té que ser o bé de la part metge o de la part educativa, i aquest gos, aquest animal, és utilitzat com una eina. No m'agrada gaire la paraula eina, moltes vegades també diem és un pont, que normalment dona molta motivació. I vaig a posar un exemple real, no? Una persona que necessita treballar la psicomotricitat, vale? O pot treballar mitjançant un fisio. Potser arriba a un punt doncs, que per dolor, per cansanci, per rutina, doncs, no vol baixar al gimnàs a fer una sèrie d'exercicis. Tu introdueixes un gos i tot aquest exercici, que potser tindria que fer màquines, es fa mitjançant el joc amb el gos. Aparentment és un joc, no? És algo que a tothom ens agrada que un gos ens porti una pilota, a tothom ens agrada tirar-li algú al gos, però amb aquests moviments s'està treballant. Doncs això, el fisio li fa servei, no? Ho utilitza. El mateix podem dir a nivell de memòria. Podem utilitzar el gos o podem utilitzar animals perquè recordin les seves mascotes, perquè recordi doncs, què fem a aixecar-nos al dematí quan tenim un gos. No? Vull utilitzar aquesta eina, que és molt engrescadora i molt motivadora, per treballar diferents objectius o diferents aspectes que es necessitin. Tenim un vídeo que ens han passat justament de la Fundació Affinity, que jo penso que tot això que ens ha explicat quedarà molt ben reflectint. Anem a veure un vídeo de la Pepita. De jovencita ya mis padres ya trajeron y yo a casarme pues mi marido también le gustaban, continuamos teniendo hasta 5 perros. Me distrae mucho y ayuda, acompaña mucho y todos los enfermos que estamos aquí están contentos con ellos porque la mayoría, por uno que haya que no lo acaricie, 50.000 que todos los acariciamos. Si tú los vieras a la noche cuando digamos vamos a bajarles a dar la comida, además que no siente el ascensor a la hora de las que son las 8 más o menos, se vuelven locos. Son muy cariñosos, la verdad. Son más buenos que muchas personas. Ellos no te abandonan a ti. Son las personas que las abandonan a los perros. Porque mismo al verano mismo, cuando hay tantos por la calle abandonados, los cogen para Navidad, para hacer un regalo al nieto o al hijo o a quien sea, y después los dejan. Y eso es un crimen. Hablas con ellos como si hablaras con una persona. Puedes con la cabeza de un lado y para otro como si estuviera contestándote la de esto. No hay más. Venga, vete. No. Toma, Ale, ahora sí que no hay más. Venga. Tienen un don que nos hace estar bien con ellos. Al menos para mí, me encantan. Tenen un don, diuen. Gemma, vosaltres com treballeu aquestes teràpies? És veritat que tenen un don els animals? Sí, por supuesto, tienen un don. Los animales son muy buenos catalizadores de emociones y eso hace que la persona pues, quiera estar con él, quiera abrazarla, quiera interactuar y, como bien ha dicho mi compañera, hace que quieran participar voluntariamente a estas actividades y vienen mucho más muy, muy contentos, vienen con muchas ganas de participar y esto hace que llegues antes a ese objetivo que tienes establecido, que sin a lo mejor animales también puedes llegar, pero es más efectivo y más rápido y sobre todo más divertido. És divertido, Anna i Juan Carlos. Vosaltres també us ho passeu bé amb la gent gran i amb els animals?
Si no ens ho passéssim bé, plega i vámonos. Lo fonamental és que nosaltres ens ho passem bé, que disfrutem, que els gossos també ho passin bé i disfrutin, i sobretot que les persones a les que anem a veure són el nostre principal objectiu. Han de disfrutar, ho han de passar bé. A part de tots els objectius que es puguin establir amb el centre, amb els professionals, jo crec que el principal objectiu és que passi una bona estona. Perquè moltes vegades el perfil de persones grans, algú que pateixen sovint és la soledat. És la soledat. Els animals ajuden molt a la soledat, i concretament vosaltres, Juan Carlos, amb la gent gran, què esteu treballant juntament amb els animals aquí a Terrassa? Bueno, básicamente nosotros en el CAD de hecho vinculamos dos animales a una residencia, ¿vale? Fueron a través de una petición, se valoró con el ayuntamiento, decidimos de poder dar ese paso, porque consideramos que podía ser muy beneficioso tanto para los residentes de la propia residencia como para los propios animales. Entonces, conjuntamente con el equipo del propio CAD, decidimos de coger dos animales y llevarlos a la residencia. La verdad es que... ¿Cómo va a ser la experiencia? Muy bonita y muy gratificante, porque de hecho todas las personas que estaban ahí, aquellas personas mayores, ellos se encargaban de limpiarlos, darlos de comer. Nosotros asistíamos una vez en semana, básicamente para ver cómo iba la actividad, y era beneficioso. De hecho, al final de toda la actividad, los propios residentes quisieron adoptar el perro, no para tenerlo allí, sino para tenerlo en su casa. De la família, no? De la família. Que entrés a la família, Maribel. Sí, sí. Abans estàvem veient aquest vídeo de la Pepita. És emocionant veure aquest cas, però per sort no és un cas únic. Suposo que a la Fundació n'hi ha molts més, no? Com treballeu amb la gent gran? En aquest cas, aquesta gosseta és un gos residencial, el mateix que van fer ells. En l'actualitat tenim 33 centres amb 60 animals repartits per tot Espanya, 8 d'aquests són centres geriàtrics. En teníem molt més abans, el que passa és que els animals s'han anat fent gran i s'han anat morint, per desgràcia. Tenim que pensar que un animal, primer, que moltes persones que acaben en un centre geriàtric tenien animals, ¿vale? Tenien animals i els han tingut que deixar. Llavors, d'alguna manera, envellir moltes vegades és assumir moltes pèrdues. I una més acaba sent tindre que deixar el gat o el gos que tenien a la seva casa. Posar un gos dintre d'una institució normalitza. O sigui, penseu que per ells, per la Pepita, allò és casa seva, i per tant tenir un gos és el més normal. Després també un factor molt important és, en un centre geriàtric estan sempre cuidats. Els diuen quan s'aixequen, què tenen que menjar, quan tenen que anar a dormir, i llavors, aleshores, canvien els papers. Ells són els que cuiden el gos, ells són els que s'encarreguen de donar el menjar. Tenen una responsabilitat, tenen una motivació per aixecar-se, també surten a passejar. I per tant, tenen molta més relació amb el barri i amb l'entorn. No és el mateix veure una persona gran que veure una persona gran amb un gos. I de fet canvia molt la imatge que tenim de la gent, de la percepció. Jo crec que tot això que ens estàs comentant és molt interessant, perquè es treballa tot el tema cognitiu i també molt emocional, no? A través de les emocions guanyem moltes coses, no, Gemma? Sí, evidentemente. Es la base fundamental de nuestro trabajo, si no, no podríamos trabajar con animales. Llegamos a la persona gracias a las emociones. Sí. Nosotros trabajamos mucho con el tema emocional, trabajamos inteligencia emocional, programas diseñados específicamente para la tercera edad, para trabajar todo este tránsito, ¿no?, de la vida en casa a la vida en la residencia, ¿no? Este cambio que es muy importante. Como has dicho tú, las emociones es lo principal, lo fundamental. Per Andorra també ho veieu així, que és important el tema cognitiu, emocional, per la gent gran? I tant. Això és algú compartit arreu del món, és a dir, no es diferencia. De fet, un aspecte molt important és que moltes vegades les persones estem escarmentades per males experiències amb altres persones, amb amics, amb família, estem decebuts, i llavors el fet de portar un animal que en aquest aspecte no et jutja, no està per tu per interès, sinó que és algú molt més sa, molt més pur i molt més natural, fa que la gent s'entregui molt més als gossos. De fet, ens trobem en molts casos d'avis que potser gairebé no es comuniquen entre ells, amb el grup, amb els professionals, i arriba un gos i li comença a explicar la seva vida. Llavors, són moments molt especials que es viuen, i que sobretot els professionals ens ho diuen. Ostres, és que nosaltres portem tants anys intentant-ho i no hi ha manera. I arriba un gos i li porta tot de records, moltes vegades sovint amb avis que ja han tingut gossos, i venen tota una sèrie de records i emocions darrere que fa que comencin a alliberar
¿Y cómo creyó? ¿Por qué pasa eso? Porque había ya profesionales, psicólogos, ya metges, y arriba un gos y resulta que aquella persona pues se comunica directamente con aquel animal, tocant el... ¿Qué pasa? Bueno, hi ha una vessant física, sí. Vull dir, hi ha, per exemple, el fet de tocar un animal físicament ens aporta uns beneficis. Per exemple, la hormona de l'oxitocina s'activa. Sí. L'oxitocina és una hormona del benestar. Per exemple, quan una mare alleta a un nadó, li transmeteix aquesta hormona, no? Aquesta sensació de que s'acaba dormint. Pues lo mateix passa quan acariciem un animal, o sigui, físicament se'ns activa l'oxitocina. Per tant, tenim una sensació com de plaer, com de benestar. Per una altra banda, es redueix el cortisol. El cortisol és el responsable de l'estrès. Per això, quantes vegades, quan arribem a casa, estem histèrics i tal, comences a estar, et sentes, toques el gos i ens relaxem. Físicament hi ha un component. També hi ha la reducció de la pressió arterial. Vull dir, tot això ens passa, no? Potser jo sempre m'ha d'explicar que en els anys 90 un biòleg americà, i segur que els meus companys saben la teoria de la biofília, no? Una mica també explica a nivell emocional perquè el ser humà se sent atret per la natura, per allò que és natural. I de fet, estem estressats i diem, anem a passar un cap de setmana a Andorra, no? A que em doni l'aire, o me voy a la playa perquè necessito relaxar-me, no? El contacte amb la natura. Un gos, un gat, formen part de la natura, no? Clar, però qualsevol gos, qualsevol gat, ens pot anar bé per aquestes teràpies, sobretot per la gent gran? Suposo que hi ha d'haver unes premisses, no? No pot ser qualsevol gos. Perquè ara la gent està escoltant i diu, mira, me'n vaig i agafo el primer gos. Quins requeriments necessiten, en el cas que estem parlant, d'aquests gossos? Com han de ser? Quins són els punts més concrets, més interessants? Home, en aquest cas, si és per fer una activitat lúdica, sí que poden servir molts tipus de gossos. Però quan ja entrem en teràpies ja restringeix molt més. Sobretot amb la gent gran fa falta que aquest gos estigui educat, no? Amb gent gran i amb qualsevol altre perfil. Del que es tracta, la base és una bona educació i una bona obediència. A partir d'aquí pots treballar tot el que és habilitats, però a part d'això el gos ha de tenir un temperament molt concret. Ha de ser un gos que li agradi el contacte amb les persones, que disfruti tenint aquest contacte, que tingui motivació, que es diverteixi. No pot ser un animal que l'hagis d'estar constantment demanant que faci coses i que el gos ho faci a desgana. Llavors hi ha d'haver-hi com... en certa manera, algú ja natural en ell, i això ja es veu quan es fan les proves, els testatges, o quan l'agafes de cadell estàs buscant un temperament concret. Hem de tenir en compte que és molta estona la que es demana al gos que estigui treballant, es demana una concentració, i és primordial que el gos mantingui aquesta concentració i que estigui a gust, si no el que estaríem fent és estressar l'animal. I perjudicar l'animal... I el que volem és beneficiar les persones, però en definitiva també cuidem del benestar animal, no? Sí, sí. Però també, per exemple, tenim, i el Juan Carlos ens pot explicar, els gats també funcionen molt bé, no? Vosaltres teniu experiències molt positives. Sí, de hecho, también tenemos en alguna residencia de personas mayores, tenemos alguna colonia de gatos que, de hecho, la gestionan ellos mismos, el propio centro. Entonces, eso también es muy beneficioso. No tan solo el perro, sino el gato también te da esa compañía, no a nivel de teràpia, però sí esa compañía que te la puede dar perfectamente. I ara una pregunta. Estan veient que els animals, els gossos, aporten a les persones, però llavors què aporten les persones, els gossos, els animals? Bueno, jo crec que des de fa molts anys nosaltres hem fet els gossos una mica el que són avui en dia. Els hem fet molt dependents de l'home. I el que volen els gossos en general és estar amb nosaltres. La meva experiència és que un gos és feliç estant 24 hores amb el seu propietari o amb el seu grup de persones que viu. Els gossos són molt sociables i necessiten el contacte humà, necessiten aquesta relació, necessiten estar sempre envoltats. De fet, normalment un dels problemes més grans que la gent acostuma a comentar és que quan deixen el gos, és el gos que comença a tindre problemes de conducta, ansietats per separacions, destruccions, a vegades comportaments obsessius, mentre que estan amb un propietari normalment això mai passa. Per tant, ens necessiten. Els hem fet molt dependents i ara ens necessiten. Emma, ¿cómo los necesitan, digas? Sí, y aparte de eso, quiero decirte que quieren estar con nosotros. Hay muchos que les encanta trabajar bien, como nos ha dicho nuestra compañera, y que directamente antes de empezar a trabajar ya están saludando a la gente, ya quieren estar con ellos. Antes comentaba en el descanso con alguna compañera de aquí
que realmente yo, nuestros perros de trabajo, estamos paseando por la calle y van a saludar a todas las personas que tienen bastón, a todas las personas que tienen silla de ruedas, a todas las personas, les encanta estar con ellos, se tumben, que la acarician, y dices, ahora no estamos trabajando, pero les da igual, quieren hacer esto, les gusta, y no le dan premios, no le dan ni caricias a veces, pero les gusta, y esto es muy importante. Es muy importante y muy gratificante, pero supongo que también se ha de hacer un estudio de la persona concreta, la persona de la gent gran, depenent si té una demencia, té problemes de movilitat, llavors aquí és un perfil diferent, ¿no? En nuestro caso, sí, a la hora que quieren venir al centro para poder acoger un animal en la nueva familia, lo que tienen que tener en cuenta es que el animal no va a sustituir a ninguna persona, ¿vale? Simplemente lo que le puede dar es un soporte que es lo que nosotros vayamos a buscar. Entonces es muy importante que lo hablemos con la familia y que verdaderamente si es el momento idóneo para introducir ese animal en ese vínculo. En muchas ocasiones y cada vez tenemos más demanda de que sí, la verdad es muy gratificante cuando ves a aquella persona mayor, es vincular el propio animal que podamos tener en el centro, ¿vale? Dejarse asesorar por los propios profesionales que puedan haber en el propio centro para buscar el perfil de animal que más se pueda adaptar a esta persona, en nuestro caso. ¿En otros casos? Sí, en nuestro caso también nos hacemos programas diferentes para personas mayores, a lo mejor que tienen alguna discapacidad física o algún problema de motricidad. Hacemos otros talleres de memoria, otros talleres de estimulación sensorial y dependiendo de lo que tenemos que elegir un perro u otro. Primero, por las habilidades que posee y segundo, porque le tiene que gustar ese tipo de persona, ese tipo de patologías. Hay muchos trabajos en perros que son muy difíciles, tienes que hacerles un trabajo muy cognitivo, que tienen que estar pensando durante una hora, ejecutando órdenes, o únicamente manteniéndose quietos mucho tiempo, y hay otros que son mucho más lúdicos. Entonces, claro, dependiendo de lo que tienes que elegir depenent un de perro... Cadascú. Exacto. Clar. El que és important, també l'Anna ens comentava, d'una associació, ets presidenta d'Escal. Escal també són persones amb pèrdua d'audició. Sí. Com funciona, breument? Doncs, bueno, vam veure que a nivell d'Espanya sí que hi existeixen com a gossos d'assistència el gos pigall per persones que són invidents, tenim el gos de servei, que és per persones que van en cadira de rodes o en crosses, però a nivell de la sordera doncs, era un camp que aquí encara estava verge, no hi havia ningú que estigués fent. A partir d'unes formacions que vam tenir de persones d'altres països que ja està implantat, doncs ens vam decidir a muntar un grup i a poder organitzar-ho. I el resultat? Genial. Només cal veure'l i viure'l, no? Sí, del que es tracta és de... I a part que estem fusionant dos tipus de labors socials. Clar. Perquè estem rescatant gossos que estan en centres d'acollida, que han estat abandonats, i els donem una segona oportunitat al ser entrenats com a gos d'assistència, i per altre costat ho estem fusionant amb persones que necessiten d'un gos d'aquest tipus. Estem parlant de necessitats, de teràpies. Ara farem una petita pausa. Farem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. I ens anirem al públic, perquè avui ens acompanyen els usuaris complexos, els telers. Ens diran la seva, però sobretot, espereu una mica més, que entre poc estem tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Gràcies, fins ara.